Què tal, Steve? Ep, se m'acaba d'acudir. Se m'acaba d'acudir. Si em tindrà la qual em tira una hòstia que flipes, no? Però ja sé què faré. No et deixa, no et deixa! Remember, you can pop your wingsuit on anytime, anywhere out here. All you need is a spot that looks primed for a good jump. Com collons ha pujat aquest tio? Tornem-hi, que no ha estat res. Pepe. Menjar aquella pedra ho tinc tan clar, a volar! Si és que aquest joc és l'únic que faré tota l'estona, menjar merda. Matar-te. Menjar merda d'un i rere... un cop i rere l'altre. Veus aquella pedra d'allà? Era broma. Oh no. És que et fot uns ostions. GeForce 486, no sé què és. En sèrio? Ha! Ara que tu m'ho diguis. Un bon clipping, tu! I què? No dona extra punts, tio. Em menjo la banda que està seguint la banda, I on he d'anar? Que cards, al igual tot això és jugable. No, no. En sèrio? No m'ho crec. No, ha de ser la zona aquesta delimitada. Collons, que difícil que és de controlar aquest puto mapa. Com diu. Collons funciona. Ah, collons! Left stick to move the cursor towards the orange beam. Quin orange beam? Què dius? Aviam. Perdona. Aquella muntanya on collons és? Sí, això és mentida. Aviam. En sèrio? En sèrio? Blizzard, pagat molt cara. No m'ho puc creure que s'hi aquesta cançó. Què? Puta ha sigut això? Posa-t'hi, collons. That's one way to wake yourself up. I bé les putes faroles, igual. Anem a algun lloc. Què collons està fent?
Ah, no, aquí vull anar. Play. Ai, no. Rocket Wingsuit. Hola? Com que Rocket Wingsuit? Hòstia puta, tio, com si és un normal. Hola? Hola? M'hi deixes jugar abans de... Abans de què? Abans de que se m'acabi de passar el tot. Wow, wow, wow. Sí o no? Per què no sé? Perquè això és una xatada de la vida. Sí, per què collons vull un helicòpter que em deixa molt distingir això? No putes vegades millor. Ja, m'agrada. Feel that? This is living! Què? Happens to the best of us. Per què hi ha molta per tirar-se? Ara, collons, he aconseguit ficar la puta càmera del cul. Joder, però això no et mareja, tu? Sí, sí, bueno, Joder. és que a vegades gira cap a un cantó. Ai, la puta, i quan haig de fer trucos, nano, no saps ni res. Sí, sí, està molt bo. Vull dir, la clava, el personatge saps que ho fa sol, perquè ho hagués de fer tu. Anem a llançar, tio. Vinc. El bon fill, nano. Aviam si et puc colar a través de la muntanya. Ets el globus? Saps que hi ha un globus allà dalt de tot? Sí. Com surto del Mountain View, Martí? Tu saps? Amb la B? Amb la B, estic pitjant la B i l'únic que fa és moure la puta pantalla. No, però és que jo jugo amb el mando. Jo també. Ah, no ho sé. M'estàs centrant amunt i avall, i dreta i esquerra. Si no vull centrar càmera, surt d'aquí. Com surto? Back. Back és Y. Y... Ara. Collons. Ja, nano. Miembros de la parte, surts.
Sí, ara estem al mateix grup. Uita, 2.000 clavat de GeForce, tu. Ara estem a 15 quilòmetres l'un de l'altre, que cara de nada, tinc. Ja vinc, aquí. Ara. Va, que vinc a estavellar-me aquí al teu costat. Aviam si pots. Tio! Pues, has d'anar fent tota l'estona amb la palanca cap avall, o no sembla a mi això? Una merda aquest, no és el que diu. No, és que has de controlar, si vas fondíssim, menges merda. Que és el que mola. Hi ha molta gent aquí fent això ara de cop. Gold medal won i m'he matat, tu. Jo que no ho has fet gaire bé, Per què està fent el subnormal? Va, deixa'm sortir d'aquí. No vull try again. Vols caminar cap aquí? Això ets tu? Hi ha col·lisió? No. Sí, ens podem pagar si vols, no? Amèrica l'últim. On te vas? Fem una expedició. Oh! Expedició amb 8 cas, nano? Pugem a un Montblanc i així amb una mà davant i l'altra darrere. Ja no. Tant de bo pogués fer un This is Sparta, Has de tornar aquí. Què collons és? Va, nano, que doni pel cul, primo. Com ho has fet això? Jo no el tinc aquest. Ah, no? No! És una puta cagada, És una putíssima cagada. Només serveix per estampar-te en modo catapulta contra una paret. Mira, aviam si em surt. Ai, va. Què ens has fet aquí? T'he atropellat. Ah, va. Sí que piques i et fas mal, Una mica. Ai, hòstia. No hi ha cap snowpark? Sí que n'hi ha de snow. Ei! Menys, I això vol dir que si puc anar molt ràpid... Va, ens xoquem a l'aire. És que no sé què estem fent que no estem xocant a l'aire. Que no vull... Ai, Déu meu, aquest menú m'acabarà amb mia. He tornat enrere. Atenció, aviam, xoquem un contra l'altre. Vine, jo t'espero aquí. Un moment, que el meu personatge no frena, ara. Volant, Molt bona sort, Volant. Xoca. Allahu Akbar! Xoca. Ui! Flipes, va, que vingo. Perfect. Em posaré aquí que estaré més ben posat perquè xoca. Ui! Bé, que ha anat, Has fallat. Saler el sabari... Apa, no m'he estampat o no? Jo crec que m'has travessat. Jo crec que malauradament potser no es pot. Vale, Gas. You're really taking notice now. A new event. T'he travessat. T'he travessat. This run will test both your endurance and smart. T'has mort? It's a Sí, lengthy m'has route quedat through hòstia. En sèrio? Jo no ho he vist. O sigui, per mi The goal t'he is to vist stay travessat. quick and aim for the most efficient route to grab Ai. that win. Has quedat en el moc aquí. T'ha fet mal, senyor. Mira. Ara intenten matar tu. Ui, Home. Que et mati a tu. va. Posa... Bueno, Espera. Mira, faig així. Vale, va, On ets? aquí baix. Estàs volant, tu. No estic volant. A mi em surts com amunt. Com que amunt? Què dius? El teu tap. T'has M'estàs sonat? perseguint. No, estic quiet, al mateix lloc on eres abans. Ah, sí, ara surts aquí baix. Oh. Yai! Va, tio. Costa, és que costa veure exactament en quin punt et trobes de punt aquí, M'has tocat, però no m'has matat. Estic d'esquena sempre, va, collons. Vale, va, cap amunt. Hòstia puta. Però em fots una bona hòstia, però jo no em mates, a mi no em mates.
Ara m'has travessat, bro. El joc T'he aquest... travessat i... Aquest No joc t'he fa el que tocat? vol. No. Bueno, o sigui, m'has travessat, clar, no. Ara m'has fet una cegada. Oh, sí, ens fem tot, ens fem tot. No, això s'ha de tenir. Ah, banano! Ha volat! Ah, uita! Què collons? Què collons? Ui! Vale, va, jo et segueixo. Ui, jo et segueixo. No, jo vull xocar contra tu. Tu, veiem. Separem-nos? Tu de barra del pro. Va, let's go! Ui! És impossible, crec que ja. No, va. Va? Ui! Si vam ficar el palillo a través de... Ui! A través d'un duro, mentre girava, jo crec que això és més fàcil. No, aquí en... Tio, es bugueja, això. Ai, merda, he obert la puta merda aquesta, no. Pum! Oh, estem fent roleplay o no? I tant. Hòstia puta, que a poc es va. Enrilla, mira l'enrilla. Uita, i en Pils. Ja hi són tots. Sí, mira en Pils. Hola, Pils. Pils. Què tal, tio? Me l'he carregat. Jo no volia. En aquell, corre. En Pils. No, martirio. Ai, Come sap, on, fot-me una bona. Grasshopper. Let's see what you can do. Mira com ve. Martí, no et moguis, no et moguis. Ah, perquè quasi em moro jo, tu. Vale, ja està, no sé. Mira, un altre. Ah, ets tu, aquest. Hola. Gires molt ràpid, Com gires tan ràpid? Oh. Uau. No de volar, Em donen punts, per fer això. En sèrio? Sí! Ja. M'han donat 100 punts, 100 punts. A mi no em dona ni un punt, tio. Desgraciats. 1027, Tu creus que volen ser amics nostres? És que ha dat un placatge. Oh, tinc una idea. Va, Martí, piquem al mig, Un moment, Vale, va. Va. 3, 2, 1... 3, 2, 1, ja. No. 3, 2, 1, ja. No. Ara sí. Ara sí. El tio aquest ha d'estar flipant. Ha desaparegut. Oh! Ara sí que ens hem ajuntat. No, sí que hi era. I'm heading out to try and find somewhere new to check out for the day if you want to tag along with me. T'està demanant per sortir, T'estic mirant amb un telescopi a través. Aviam. Cap els prismàtics. No et veig. No et veig. Ara, uf! I clar, si m'enfoques en avall. Hòstia puta. Puc parlar? Una mica de por, Una miqueta, sí. Què dius? Què dius? Que esteu veient el mateix que estic veient jo? L'aurora boreal? Que hi ha com... Que hi ha fantasmes, tu. Què dius? On has Sí, dit? mirant cap a la part de Waga, va venir com un boira, perquè ja té la nostra ombra, i que està fent coses molt rares. Ho veus o no allà? Allà al fons. 3, 2, 1... Apa! Xupar-la, losers.
Tio, ha començat abans. Ja vaig d'esquenes. Sí, Ja d'esquenes. Tu, que va molt ràpid amb el Xal, que ell sap esquiar. flipes. D'esquenes vaig més ràpid, mira que s'atrapo. Ja rebo. Toma, hòstia. Si fas un mortal són doble de punts, eh? He intentat anar a rebufo. Què dius? Un freestyle genial, tu. Què dius? Qui és aquest feliç que ha passat per aquí? Apa, ja m'he matat. Sí, jo no! I ara sí. Àlex, cabron! M'han sortit els Ara m'he esquís matat. de can tomar pel cul? Va. Tu, que ara vaig Àlex, al revés, loser. que té jo. Ué. Apa, adéu, primos. Si vas al revés, vas més. Del revés corres més, eh? Això no hauria de ser així. Ja veuràs, doncs, quan tot l'antic. Que estic grintant la paret, eh? Això m'hauria de donar 1,5 milió de punts. Que corres! Ui. I en primera persona com s'ha de veure això? Si m'he d'esquena en primera persona és horrorós. Fiqueu la càmera de primera persona. Clar, perquè gira el Càmera ja. cap. Càmera ja. Ja. Àlex, que et quedes enrere. És per aquí, eh? No, sóc jo el que m'estic quedant enrere. Ah, cony, Martí, ara m'has fet frenar. T'he matat. Ja burro. Adéu, primo. Tots aquí baixant d'esquena. Apa, adéu. Apa, Àlex! Ai, tio, que l'Àlex m'ha tirat! Que no s'hi val. He intentat fer un mortal i just passaves pel costat. No serà que els esquís no se te'n vagin a la puta i et tornin? Això esquiant de veritat. Un moment, si aquí és que hi ha de veritat ja has vist, però... el túnel aquest, no? Toma, hòstia! Què Què cardes, dius? què cardes? Tu, que hi ha entrat a dins, a la Què pedra. cardes? Adéu. Adéu. Yuhu! No va bien, no va bien. Yuhu! Va, que ja veig el llac. Sí, anava a dir, vaig bé, sí. Què és el que té Què és el el mar? llop? Què és el que té el mar rosa? Jo Marçal el veig groc, en Martí el veig... Bueno, Marçal daurat, en Martí platejat. Va, I let's l'Axel go. recita. Oi, Toita, I queda endevina clar. què he guanyat. Que ha anat a... No era un llac, era un... Sí que era un llac. Què collons? Sí? I pots... Què collons és això? Quina mena d'aigua és aquesta? És una aigua glaçada. Què és això? Ja està? Ja estava, doncs.